Și în fiecare ochi de apă, oricât de mic ar fi, o să fie cerul. Cerul pe care uneori o pasăre îl răstoarnă, o pasăre la care e sete și fără să știe răstoarnă cerul de apă cu ciocul. Sau câteva păsări gălăgioase care coboară din frunze ca niște fulgere, intră în apă, se scaldă înfoiat în pene și amestecă cerul cu noroi, cu ciocuri, cu aripi, bucuroase. Așa e el final de la Plaza del Diamant, el gran libre de la Gran Marcelo Dureda, el primer libre că va tradui am în Xavier Montoliu del catalan rumanes. El fet că anci desprez de la surtida de cât libre, ia jencă îns de mana la Plaza del Diamant, în fapt însă că e l'autor mes estimat. Teoricament, traduit del catalan al rumanesc es mes facil că traduit del catalan a una altra lingua, com rusa, per exemple. Però cada libre té el seu dificultat. És la, en el cas de Marcelo Dureda, per exemple, s'ha de conservar la musicalitat, el que em va aixucar al començament va fer el fet que una llengua com el català, que va tenir com un representant al segle XIII, un gran autor com el Ramon Llull, estava considerat encara al segle XX una llengua minoritària. El darrer autor català que puc afirmar amb tota la rotunditat ha tingut èxit a Romania és Ramon Llull. I el fet de presentar un autor català que al segle XIII escrivia en català i un català tan elegant, tan modern, va despertar una curiositat real. Vam fer la presentació a una llibreria amb la participació de Joan Santanach, no, que era el comissari de l'An Llull i que va fer els pròlegs de tots els llibres de Llull traduïts a Romania. I em recordo que feia un dia de pluja i de vent horrible, però la sala era plena de gent. A Romania, als anys 90, el món català era poc conegut. Gràcies a la col·lecció Biblioteca de Cultura Catalana, els lectors cultivats, oberts cap al món, cap a altres cultures, que sota aquest títol general pugui mostrar als lectors romanesos que es tracta de llibres diversos però que pertanyen a la mateixa cultura, a la mateixa tradició.